Reforçar la informació i el control perquè les terrasses de Barcelona compleixin la normativa, aquest és l'objectiu de la nova fase per aplicar l'ordenança de terrasses que va entrar en vigor a principis d'any. Per aplicar-ho, el Gremi de Restauració de Barcelona crearà una oficina per resoldre dubtes i iniciarà una nova onada de visites, una col·laboració amb l'Ajuntament que el consistori considera essencial. Necessitem que els professionals treballin responsabilitzant-se precisament de la qualitat de la feina que fan. S'ha acabat l'època aquella en la que només la inspecció, només la coerció havia de fer la feina. Gairebé la meitat de les 4.800 terrasses ja compleixen la nova ordenança. La majoria de les infraccions són lleus, com per exemple situar més d'una pissarra informativa, mostrar publicitat al mobiliari o disposar d'elements que no es puguin retirar a la nit. També s'han detectat prop de 270 terrasses que no tenen llicència, per la qual cosa l'Ajuntament ha iniciat els tràmits per tancar-les. Des del Gremi de Restauradors es demana responsabilitat i imaginació. Barcelona és una ciutat capdavantera amb creativitat al món. Diríem que potser a Europa estem els segons classificats i això ho hem de demostrar també amb aquest tema de les terrasses. A partir de la tardor continuaran les inspeccions i es prioritzaran els incompliments més greus, com les terrasses que ocupen massa espai i dificulten l'accés a l'espai públic.